haces? Nada. Ensenya'm aquest utensili que tens a la mà. Molt bé. I les cases van alquitranades per fora, ho veieu? S'ha de canviar el paper també. Veus, això és un paper. És un paper de Xipre. No, alquitrán y luego encima Chipre. Ah, d'acord. Que desprende buen olor. Pero hay que cambiar cada 10 años. Cada quants? 10 años. 10 anys. Cambiar la fachada. Poner nuevo. Vamos a cambiar el aceite. Ets una espècie de Tarzán, rei de la jungla, i Manolo y Benito compañía.